Hola, soc d'Eulacat. Saps què? Portem més de 25 anys ajudant persones com tu a fer un pas endavant. Aquí trobaràs formació 100% online, flexible, ràpida, còmoda i eficaç. Classes en directe cada dia i un suport personalitzat perquè avancis amb seguretat. Ja hem format més de 4.000 alumnes i aquest any hem impartit més de 8.000 classes en directe. A Eulacat volem que et sentis com a casa des del primer dia. El nostre equip docent combina experiència professional i passió per l'ensenyament, utilitzant mètodes pràctics i actuals que funcionen de veritat. Podràs estudiar des d'on vulguis i quan vulguis. Només necessites connexió a internet. La formació s'adapta al teu ritme i a la teva vida. Oferim la formació més àmplia de Catalunya, amb més de 200 cursos perquè trobis el camí que millor s'adapti als teus objectius. Tindràs sempre el suport del nostre equip, tutories personalitzades, guies i seguiment individualitzat per ajudar-te a treure el màxim rendiment. Tant si comences des de zero, com si vols reinventar-te, a Eulacat trobaràs tot el que necessites i una comunitat que t'acompanya a cada pas. Descobreix la nostra àmplia oferta de cursos especialitzats, oposicions, FPs, proves d'accés i molt més. Tria la formació que t'ajudarà a créixer. Amb el nostre campus virtual, disponible a les 24 hores, podràs seguir les classes en directe o veure-les en diferit des de qualsevol dispositiu. Uneix-te avui mateix a l'escola. Més de 50.000 alumnes ja han confiat en Eulacat per transformar el seu futur professional. Segueix-nos a les xarxes socials i impulsa el teu futur.